Hola! Avui us portem un vídeo que ens fa molta il·lusió, sobretot el Joan, perquè és un gran fan dels Criticutres. Els Criticutres són l'Adrià, el Jordi i l'Oriol i tenen un canal a YouTube on fan crítiques de cinema. Avui ens faran el top 5 de les millors pel·lícules en català. Som-hi! Ei! Hola, què tal? Bueno, avui estem els Criticutres aquí al cotxe per fer un capítol especial, d'alguna manera. Sí, molt especial. Com han dit els companys de Easy Catalan. Ei, salutacions des d'aquí. I avui farem un rànquing de les 5 pel·lícules en català, o sigui, de producció catalana, que més ens agrada. Tinc molta curiositat per saber quines pel·lícules han escollit i per mirar-les si encara no ho he fet. A veure per quina començaran. La primera pel·lícula que valorarem serà Salvador Puigantic. Oh! Que direu, qui és? Home, és una figura política catalana molt coneguda, però és que està interpretada pel gran Daniel Brühl. Home! A part va estar dirigida per Manel Huerga i va estar nominada als Goya. Ah, o sigui, sí? és una pel·lícula de categoria. Recordeu Salvador Puigantic quan vam anar al cinema? Perquè la vam anar a veure junts, crec. Sí. I érem adolescents. Teenager... Molt joves. Perdó. De fet, jo no l'he revist. Adolescents. Adolescents. I hosti, tu, quins records, Jo vaig plorar. Jo també. I érem nens. Sí. Recordo patir. Érem xavalins. Es patien, es pateixen aquesta Que, per Pateix. cert, pels qui no ho sapiguéssiu, Daniel Brühl és germano-català. Sí. Germànic català. La segona pel·lícula és Estiu del 1993. Una pel·lícula que explica la història de Carla Simón, que va perdre els seus pares per la sida. Molt bé. En aquella època dels 90 on la sida Estava actesa. afectava bastant a molta part de la societat. I com s'adapta a la nova família només amb 6 anys. Aquesta pel·lícula la protagonitza David Verdaguer, un actor molt conegut a Catalunya. Del bigoti a la PM. Sí. Bruna Cosí, una altra Cosí. actriu bastant coneguda i que crec que tornarà a sortir. Creus bé, Adrià. I la nena que fa de Carla Simón és la Laia Artigues, Que fa un Molt bé. papelón. que fa molt bé. Però no has dit que la Carla Simón és la pròpia directora. Oh! Perdó, la Carla Simón, la nena que va viure la història i que la qual explica és també la directora d'aquesta pel·lícula. Vaja, un Adrià, petit detall eh, que potser... una mica clau, no? Una mica clau, una mica. I que va guanyar el Gaudí. I crec que va estar nominada als Oscars, a punt d'estar nominada als Oscars, aquesta. Els Oscars. Crec que sí, em sona que sí. Com a pel·li internacional. Sí. Pot ser. La següent pel·lícula que tenim en aquest rànquing és la última pel·lícula en català que hem anat a veure, de fet, els Criticutres, que és La vampira de Barcelona. Oh my goodness. Brutal. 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 Qui la dirigeix? Una pel·lícula que tracta sobre la Barcelona de principis de segle, on, corria la gent de negra de que existia una dona que s'emportava els nens i diguéssim que els trinxava una mica, no? I d'aquí en treia unes pòssimes, les venia... Sí. Una mica tot molt fosc. Basada en el cas real. Basada en el cas real, Però que després va una mica haver-hi, però ficció. també... Amb una mica de ficció per allà. Però la pel·lícula també transmet un missatge molt clar sobre quin era l'enemic real de tota aquesta situació. Sí. I està molt ben dirigida per Lluís Danés. Llavors, l'Adrià ha parlat de Bruna Cosí, és que la Bruna Cosí torna a sortir en aquesta pel·lícula. També hi és. I també surt en el paper de la vampira de Barcelona, Nora Navas, fent un gran paper. Sí. Va I guanyar el- Roger Casamajor fent el protagonista. Si voleu alguna pel·lícula en català que sigui més allò policíaca, però thriller, tal, aquesta. Amb molt de segell del director, perquè ja veureu, si la veieu... Creativament, artísticament, Exacte. és brutal. I així ho van veure als Premis Gaudí, que se'n van portar Un munt de premis. Un munt. Sí. Després, els dies que vindran. Ojo, la guanyadora dels Gaudí del 2019. Els Premis Gaudí són els premis que es donen al cinema català, Sí, d'acord? Per si no ho sabíeu. Els Oscars catalans. Els Oscars catalans. Fets a casa, hòstia. Res a envejar. Res a envejar. La protagonitza David Verdaguer, actoràs, ja n'hem parlat, i coprotagonitzada per la Maria Rodríguez Soto. Que tu has dit que la seva parella? A la pel·lícula, Sí, no. Verdaguer i Maria Rodríguez Soto Real són life? parella. De fet, en aquesta pel·lícula, Maria Rodríguez Soto estava embarassada de la seva filla real amb en Verdaguer i van fer el seguiment. Els personatges, evidentment, són diferents a com són ells, però és seguiment in real Flipeu. life d'embaràs. Flipeu. Ojo, Ojo. Aviam. I l'escena del part, top. Val. És Quina que- escena? Vale. Yes. Top! Yes. Pels que us agradin pel·lícules reals, lentetes, allò cuinades, amb amor, sense Costumbristes, presses... que diu l'Adrià. Costumbristes. Sí. Aquesta és la vostra pel·lícula catalana per veure. Oh, i tant.
I per últim, però no per això menys important, bueno, ja ho sabrem quan veiem el rànquing, tenim Pa Negre. Pa Negre és una pel·lícula que s'ambienta en la postguerra, dirigida per Agustí Villaronga. Sí. I pel·lícula Mallorquí. que va començar a posar, o sigui, potser de les pel·lis més famoses en català. Sí. Sí, correcte. Salvador i Puiggentit i Pa Negre van ser les pel·lícules que van ficar al cinema català a l'escena una mica més europea. Que van fer més ressò, bàsicament. Exacte. Llavors, Pa Negre s'ambienta això en la postguerra civil espanyola i, bueno, explica la història... No va tant del que seria la postguerra, sinó que explica la història d'un assassinat que hi va haver i d'una família que es veu dividida per aquest assassinat. Molt bona. I la protagonitzen altre cop la Nora Navas. Ei, Nora! Roger Casamajor. Epa! Vaja, no seran els dos protagonistes de La Vampira de Barcelona? Són Aquests I mateixos. ens trobem també el que fa de nen, protagonista de la pel·lícula, que es diu Francesc Colomer. Que ho fa molt bé. Ai, a veure quina quedarà en primera posició. Jo ja tinc la meva candidata preferida, a veure si al final de tot coincidim. Ara el que faran serà passar a les votacions. Això significa que cadascú d'ells donarà una nota del 5 a l'1, sent 5 la més alta, per cada una de les pel·lícules. Les notes no les poden repetir. Això significa que si donen a una pel·lícula el número 5, vol dir que li estan donant la primera posició en el rànquing. I si li donen l'1, li estan donant la posició número 5 al rànquing. És una mica embolicat, però és igual, ho fan així. I al final de tot ho sumaran i faran el rànquing final. Va, doncs, sense més dilacions, passarem a fer el rànquing. El rànquing. Heu bé de dir això, perquè tinc aquí unes pissarretes Home. posarem els punts que decideixi cadascú. Vinga, És el moment de dir què. Puntuar-les. Exacte. Va, comencem amb Salvador Puigentí. Salvador Puigdentic. Aquí ho hem hagut de retallar perquè els nostres estimats criticutres es passen molta estona per desenvolupar el seu art en aquestes meravelloses pissarres. És broma, que tots els dibuixos us han quedat molt bé. Va, Vale, va, jo li he decidit posar el 4. Oh, Ei. un quadre. Ei, una bandereta aquí, Molt bé, home, molt bé. Bandereta de Catalunya. Català. Tot i que ell era més... Anarquista. Anarquista Ell que anarquista. català. Ja, però bueno, el maten per català. No. No ben bé. Però bueno. Bueno, veig algú que li posa un quadre, però no m'entén de la pel·lícula. Li fica unes quantes bombes, però... Aquí també tenim un indicador del cinema, no? Que pots no entendre la pel·lícula, però et pot agradar igualment. Bueno, És que fa ara anys que la tinc un veure. altre d'indicador, però fes. No, Bueno, bé. pel·lícula amb la qual vaig vibrar, vaig patir molt i vaig plorar. Sí. Així que... Vam plorar molt. I un Daniel Brühl Excel·lent. estel·lar. Jo Què has posat, Jordi? li he posat... Vaig plorar, vaig vibrar, Però vaig te'n gaudir com recordes tu. d'aquesta pel·lícula? Home, i tant. És que jo l'he tornat a veure, aquesta pel·lícula. l'he mirat. no. I li poso un 5. Això és un Garrote Vil, el que passa que... Hosti, una macabro, mica- macabro. Una Macabro. mica, sí, una mica macabro. Però, escolta'm, Una mica macabro i una mica spoiler. I spoiler de la pel·lícula. a veure, vas a Wikipedia i saps de què va el Puigdentic. Sí. Val. Bueno, brutal en tots els sentits, interpretatius, es notava que és una pel·li amb essència, i surts del cinema dient, Sí. és que avui, a part d'aprendre una cosa nova, he viscut una cosa nova, no? Sí. És molt bona. Jo li he posat un 4. Oh! I aquí veieu, a l'altra banda, el Garrote Vil. Sembla també, un pen. Garrota Vil. Veig aquí que els garrots... Per què li poso un 4 i no un 5? Es mereix un 5 aquesta pel·lícula. Era la meva millor. Sí. El que passa és Home, que no me'n recordo. No me'n recordo exactament de tota la pel·lícula. Me'n recordo d'haver patit molt. Me'n recordo que les pel·lícules de la Guerra Civil et fan patir molt, però com hem dit, la vaig anar a veure quan era teenager. Vale, ara veieu una mica el que és el tarannà de l'Adrià. Però- Que ell posa notes, però bueno. Sí, el tema és... Tinc un molt bon record d'aquesta pel·lícula, vaig patir moltíssim i jo no sabia la història de Salvador Puigdentic. Jo tampoc, Clar, clar. Això encara ho millora, és a dir, no mireu la història. No. Mireu la pel·lícula. No entreu a Wikipedia. abans de Flipareu. veure-la. Molt bona. Sí. Seguim la següent Next, pel·lícula, next. que és... Digues tu, Oriol. Per exemple, Pa Negre. Pa Negre! Bueno, ja està. Jo ja estic, Jo també. Endavant. I començo. Comença. L'Adrià va fort. En Adrià. aquesta pel·lícula li poso un... El pa, que... Dos barres de pa, que semblen dos botifarres una barres mica, abans, però que he bueno. pintat de color negre abans, però no m'ha quedat bé. No, ja ho hem M'he vist, repetit. ja ho hem vist. Molt ben fet. Per molt que sigui una pel·lícula que sí que et crea una intriga durant tota l'estona per saber qui és l'assassí,
no és de les que a mi m'agraden de qui és l'assassí realment, saps? Hi ha més coses. Tenim un fan del gènere assassins. Sí. Hi ha més coses que el qui és l'assassí, que realment és el que m'agradava de la pel·lícula. Molt bé. Doncs jo, Adrià, seguint les teves barres de pa, n'he fet unes de ben dibuixades, dues, de fet. Ei, un 2. Li poso un 2, I, bueno, li poso un 2 perquè una mica el que has dit tu. Jo he de reconèixer que el primer cop que la vaig veure no vaig acabar-la. Llavors... Indicatiu de... O sigui, no perquè fos dolenta, sinó perquè també la vaig veure fa un huevo d'anys, i després quan la veus dius, és molt bona, ja entenc per què ha sigut un referent, però... Bona, molt bona. És que a veure, si estan aquí, és que aquí ara quedarem com que no ens agraden. Escolta, si estan en aquest rànquing és que són les millors. Sí. Per algú. Sí. No? Sí. I seguint aquesta no? Són les millors, però... Jo li he posat un 1 a dins... Ostres! Ei! En el bosc, ja veureu per què. Està en el bosc, aquest 1. Ei, com jugues, company? Haig de dir que a mi em va agradar bastant, sobretot perquè els personatges, a la típica pel·lícula d'assassins hi ha els bons i els dolents, no? En aquesta veus que hi ha molts de grisos. Sí. I a mi això m'agrada. I amb el context històric també afavoreix molt. També. Sí. Ara bé, és que les altres són molt bones, Ja. Les altres són molt bones. Però aquesta també. També. Sí, per això està aquí. També. Els dies que vindran. Els dies que vindran. Comença tu aquest cop. Començo jo? Vinga. Doncs mira, els dies que vindran i els que han d'obrir, perquè jo, amb un calendari, he posat un 1. Uau, quant de criteri. Molt de criteri. He de dir que jo, personalment, se m'ha fet mica pesadota. Em sap greu. Val. És bona? Sí, l'acabes i dius, és bona. Sí, quan acabes, sobretot quan acabes, tio. Però, escolta'm, són molt bones. Va, no, seguim, nois, que sí. Concentració. Escolta, que de veritat... Jo li he posat un 2 en aquesta noia embarassadeta. I aquí tots rient i partint-nos la caixa, però veig que també li has posat una rebaixeta, Oriol. Sí, perquè entre aquestes grans pel·lícules... Justificació... Aquestes grans pel·lícules... Sí, grans. Se m'ha fet l'entota. Jo li poso un 3. Oh! Mitja taula, Adrià. Aquesta noia embarassada també, perquè, tot i que sí que és veritat que és... Bueno, Adrià, és que n'hem mirat el dibuix de l'Oriol. Què és el que significa, Oriol? Ho pots explicar? És la noia embarassada. Ah, perfecte, s'entén perfectament. Gràcies. Volia fer una menció especial. Tot i que sí que és veritat que hi ha molta quotidianitat, a mi em va agradar molt la personalitat que els hi posen als dos i com l'enllacen. Que tota l'estona estàs durant tota la pel·lícula posant a favor d'un i posant a favor de l'altre, surts de la pel·lícula discutint amb qui l'hagis anat a veure, de qui té raó, qui no té raó, de qui és culpa això que ha passat, bueno, el que passa a la pel·lícula, i una escena del part... Macabro. Bueno, jo no n'he vist gaires al cinema com aquesta. Tan... Real. A Pieces of a Woman una mica. Però... No. És que és difícil, Fer actuar un part. Sí. No. Actuar-lo bé. Fer-lo bé. És que no sé si és actuat. Sí, em sembla que és el real. Què? Això potser m'ha flipat. No. Ei! No, això no ho sé. Oriol! Següent pel·lícula. Estiu del 1993. És, efectivament, la millor pel·lícula per mi. Oh! Déu-n'hi-do! Sí, li poso un 5. I molt ben maquejat, el 5, no? Sí, és que Uau, es noti que és un 5. Molt Que relacionat, molt bé. Sí, una gran pel·lícula, també amb un final que no diríeu que és apoteòsic, però és un final molt potent. Maco. I una cuinada d'aquest final també molt ben cuita. Brutal. Molt guai, és molt guai. I la història, i saber que és basada en fets reals, està molt bé. És que clar, tot això... També dic que l'Adrià és un gran fan dels biopics, per tant, si ja porta segell de biopic, ja els puntets pugen. Correcte. Adrià, seguint a la teva línia, jo li he ficat un 5. Vaja, ben, Déu-n'hi-do! Ei, mira com que està caient aquí. Pren el sol, aquest 5, Que ben fet, Oriol. Molt bé, crec que ja estic començant a veure el duel final, no? Una mica. Sí. The Duel of the Fate. The Duel of the Fates. Yeah. Em sembla una pel·lícula quotidiana, però tan maca. O sigui, la paraula és maca. Maca. És molt bonica. I jo l'he dedicat al títol,
i l'he posat un 3. Ai, que bé. Jo ho tenia fàcil. No li estic posant un 3 a la pel·li, tio. La pel·li és molt bona, però el rànquing, per mi, està a mitja taula. A mitja taula. Val. Escolta, molt bona. És que no vull afegir res més perquè ja ho heu dit tot vosaltres. Sí. Falta la vampira de Barcelona! Vampira! La vampira de Barcelona. Començaré jo. Molt bé, Oriol. Lluís Danès, ets un crac i està en la posició número 3. Que rima amb Lluís Danès. Unes d'ells com de... Dir que no és Lluís Com Danès. A la meva ment quedava millor. Escolta, no està malament, m'agrada. És potser dels millors que has fet. Dir que no és Lluís Danès, és Lluís Danès. Danès, perdó. Per tant, un 3. Amb accent tancat. Em va semblar molt original i una cosa que parlem a la nostra crítica és que pel pressupost que es té aquí a Catalunya té uns recursos aquesta pel·lícula Molt guais. mega teatrals. Recursos visuals, Si la pel·lícula que busqueu voleu que sigui més exòtica, despampanant, extravagant, perdó. Extravagant. Exacte. Jo li poso un 4 vampir. És que em va agradar molt. O sigui, vaig sortir molt content. O sigui, em va sorprendre i a mi m'agrada que em sorprenguin. I és que, bueno, és una pel·li que fa les coses... O sigui, es podria haver explicat d'una manera totalment diferent. I jo, per mi, com ho explica, és part de l'encant d'aquesta pel·lícula. M'agrada molt. Vaig sortir molt content. Molt bona. Jo em sumo a aquesta moda de números vampirs i li poso un 2. Ostres! Un 2 també vampir amb capa, perquè els vampirs van amb capa. Si més no el Conde Dràcula anava amb capa. Sí, aquí. Llavors, El vampir més català del món. Sí. El vampir més català és... No es farà tu, no? Per què li poso un 2? Perquè sí que és veritat que a nivell visual, a nivell de recursos cinematogràfics, em va agradar molt, no és el que a mi m'agrada més. Ja sabeu que jo soc fan dels biopics, fan de les històries, fan del drama, m'agraden més les històries que no pas les fotografies. Històries trepidants. Sí. Exacte, llavors, doncs aquest sóc jo, llavors això. Però això no vol dir que sigui una mala pel·lícula. Nois, fem el recompte? Sí. Ostres! Hem fet el recompte i ja tenim el rànquing. A l'última posició Del rànquing, Sí. top 5. amb la 5a millor pel·lícula catalana tenim a Pa Negre. Mama! Potser una mica injust perquè va ser la gran primera pel·lícula Exacte, catalana. sí. Potser sí, Potser es contradiu amb el que hem dit al principi del vídeo. Potser sí. però mira, Però 5a posició. Justament La vida- les primeres, no, les segones veuen de les primeres, Sí. llavors... I la vida no és justa. En el top 4 tenim Els dies que vindran. Home, molt bé. molt bé. Si voleu algo quotidià, maco, ei, si esteu esperant algun fill, mireu-la. És el vostre moment. I si no, O filla. també perquè potser us trigueu una miqueta més a esperar-lo. O no, o us no. ve les ganes. Amb la posició número 3 hi tenim a La vampira de Barcelona. La vampira de Barcelona. No sé Què, ho dius en italià? No ho sé, és que ha dit la vampira. No, perquè m'han fet així, com una vampira. La més fosca d'aquest rànquing, sens dubte, i la més- més extravagant. Exòtica. I molt interessant. Que ho he dit. De mi, de les més interessants. Sí. Més especial. Top 3, eh? Top 3. Interessant. I què passa amb el top 8 i top 2, Oriol? Que tenim un empat tècnic! Oh my goodness! Amb 13 punts. Però crec que el més just seria que, com que aquest té 2 5, quedi primera. Uau, Això quin seria criteri, just quin criteri. en el teu món de Yupi, no? Sí. Perquè ara hauríem de fer una revotació. Si voleu ser justos, hauríem de fer una revotació i rebotar. Que no? quedaria exactament igual que l'anterior. No, fem-ho, per si de cas. A petició del Jordi han votat 3 vegades, que podrien haver estat 45, perquè no li acabava de convèncer el resultat. I, oh màgia, el resultat final ha estat... Amb la posició número 2 ha guanyat Salvador Puig Antic. Potser demà seria el primer, si haguéssim seguit fent votacions, qui sap. Qui sap. Però avui és número 2. Posició número 2. Pel·lícula brutal. Molt bona. Recomanadíssima. Molt bona. Patireu, com aquelles Sí. pel·lícules que també tracten el nazisme, Sí. que també es pateix molt, doncs... és que sempre Sí, que hi ha sí. una dictadura que t'hi jugues la vida, Sí. pateixes. I d'aquesta és la que... Potser de les 5 Pateixes. és la que té una mica més d'acció. I en la posició número 1 es veu que avui ha guanyat en aquesta No liis, en aquesta última dis-ho votació que hem fet. A la primera posició tenim Estiu del 1993. Un Molt maca, aplaudiment. molt maca aquesta pel·lícula. És que és molt maca, realment. Sí, molt maca, està És molt molt ben maca, amb planos molt bons, molt macos. Està molt ben feta, es nota que... Carla Simón, una crac, i es Simón nota hi va que posar- és... Exacte. Hi va posar especial... Carinyo. Bueno, és que quan ets la teva Especial història... atenció, perquè era la... Exacte. És que quan és la teva història poses ànima, cos, sang, Exacte. tot. Exacte. Bueno, i fins aquí el rànquing. Nois, fins aquí el rànquing. Espereu. Jo també vull dir la meva, eh? La veritat és que no he vist la pel·lícula d'estiu del 1993, que l'hauré de veure.
Però jo, si hagués pogut votar, hauria triat també la de Salvador Puig Antich, que també la vaig anar a veure al cine quan va sortir i també em vaig fer un fart de plorar i em va tocar molt al cor. Per tant, Jordi, jo diria que podríem dir que hi ha un empat tècnic a la primera posició fins que no hagi vist la pel·lícula d'estiu 1993. Doncs fins aquí aquest vídeo. Exacte, us animem moltíssim a que mireu alguna d'aquestes pel·lícules per endinsar-vos en la cultura catalana. Us demanem avui que feu dues coses. Normalment us en demanem una, avui us demanem que us subscriviu al canal de Easy Català. Sí. Sortiu ara un momentet d'aquest canal, torneu i després però sortiu un momentet, aneu al canal de Crític Utri i també us hi subscriviu. I dieu, no els entenc de res. Avui ho faràs, coi, si estàs seguint Easy Català serà perquè vols aprendre català. Ja estic jo aquí per Speak English i així m'entens. Home... Traducció simultània. Ja els heu sentit, el que toca ara és anar cap al canal dels Criticutres de YouTube, subscriure-us i també mirar tots els vídeos que tenen allà, que són una passada. Moltíssimes gràcies a tots tres per haver fet aquest vídeo amb nosaltres, us estem molt, molt agraïts i teníem moltes ganes de fer-lo. I a tots els que esteu mirant el vídeo, sisplau, escriviu-nos en els comentaris el vostre top 5 de pel·lícules en català. Quines són les millors per vosaltres? Que vagi molt bé, fins al pròxim vídeo. Adeu! Adéu a tothom, records, que vagi Bona molt bé. setmana. Adéu, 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 adéu-siau!